al Mercat del Triomf o al Mercat de Sant Pere, com alguns ho diuen, això. I estem aquí amb la Marina Boira, que és la presidenta del Mercat. Marina, explica'ns una miqueta, com vius tu el Mercat com a presidenta i com està funcionant ara actualment el Mercat, pel que fa a afluència de gent? Bueno, l'afluència de gent que hi ha entre setmana, de dimarts a dimecres, doncs és més fluixeta, i la gent que acostuma a venir és gent de més edat. La mestressa de casa, els avis... Els que estan acostumats a venir ja de tota la vida. Sí, de tota la vida, la gent del barri. En canvi, entre de dijous a dissabte, ve un altre tipus de gent, que són més famílies, gent més jove, i venen a buscar un altre tipus de... Jo crec que el problema és que entre setmana, com que tenim els horaris molt limitats, llavors la gent, quan acaben de treballar, no poden accedir aquí. I és algo que hauríem de potenciar. Sí, sí. O plantejar-vos l'ampliació d'aquests horaris, exacte, potser, no? Sí, sí, bueno, el cop ja s'ha plantejat i tal, clar, però bueno, hi ha diferents opinions per a distes. No tothom deu estar d'acord, no? També clar, perquè fer... tots... Són moltes hores, ens llevem molt d'hora i són moltes jornades. I tant. A les 5 ja us lleveu, no? Sí. Ja comenceu a col·locar les coses. De tota manera, també esteu fent algunes iniciatives per tal de dinamitzar, oi, aquest mercat. Sí. Explica'ns una miqueta què feu, perquè aquí hem vist molt moviment de gent. Sí, bueno, ara estem amb la tardor de la Casa i Bolet i bueno, ara aquest dissabte fem la Fira del Bolet, que ja portem molts anys fent-la, és una fira consolidada i que creiem que, bueno, que és, us convidem a tots a que vingueu perquè bueno, és molt maca i ve molta gent. També fa poc vam fer una fira de moda, farà 15 dies, aquí fora vam fer una passarel·la de moda amb totes les botigues del barri. I bueno, vam fer una passarel·la i... També feu tallers, també feu tallers. Sí, ara mateix estem fent un taller de cuina que començarà d'aquí una hora i que es fan cada dimarts amb aquesta temporada, i depèn de les temporades, ara perquè és la tardor, però en estiu també es fan altres fires, altres tallers de cuina, tot depèn de l'estació que estiguem. Fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies per convidar-nos, per acollir-nos al programa, i bé, esperem que tinguin molt d'èxit aquestes iniciatives per tal de dinamitzar aquest mercat de Sant Pere. La sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions, tau el sol de sora baixa vermell... Doncs aquí al Mercat de Sant Pere, com hem pogut sentir de la Marina Boira que ens explicava, tenen molts reptes, iniciatives, són un pes important dins d'aquest barri. Com l'has vist tu avui en aquesta visita? Bé, doncs ja ho podem veure, un mercat ple de vida, és un mercat emblemàtic a la ciutat, molt dinàmic, amb una junta que ho hem pogut parlar amb ells, fantàstica, de gent molt implicada amb el barri, amb la ciutat, i l'exemple doncs, són totes les activitats que organitzen d'aquí uns dies doncs, amb la Fira del Bolet. Fa uns dies vam organitzar una activitat nocturna al carrer Ample que va tenir molt èxit. Per tant, doncs, penso que aquesta és la línia, no? En aquest moment que estem, doncs, també pensar coses noves, fer activitats a l'entorn del mercat, i això en definitiva és el que també ens ha de fer sortir d'aquesta situació, no? Amb noves idees, amb idees engrescadores i sobretot doncs, amb gent que més enllà de la seva feina al dia a dia s'implica també amb el seu barri i amb la seva ciutat. No? Penso que aquesta és la línia positiva i és el que ara mateix toca fer. Jo penso que la ciutadania amb la creativitat, no? Està superant de vegades molts obstacles que semblen complicats i difícils. Exacte, i ho hem parlat moltes vegades en el programa, no? És veritat que no hi ha recursos, que estem malament, però és quan més han d'aflorar les bones idees, no? Quan més ens hem de reinventar i pensar coses noves. No? Ara és el moment de les oportunitats que ens han de fer sortir d'aquesta situació, posant unes bases diferents, no? La manera de relacionar-nos, la manera de governar i també la manera de gestionar la societat. No? Estem a principis del mes de novembre, fem un balanç d'aquest mes passat d'octubre. Si haguessis de posar un titular, quin seria? Mira, aquest mes han passat moltes coses i podríem posar molts titulars, però penso que és important, ha sigut el mes de la gent gran, i és important doncs, que aquest mes sigui un reconeixement doncs, al paper de la gent gran a la societat. No? Des de sempre les persones més grans han sigut un pilar de la nostra societat. Podem dir doncs, que avui estem en un país lliure, amb democràcia i amb drets, gràcies a la lluita de moltes persones grans en un moment de dictadura, però sobretot en aquests moments de dificultats, doncs molta gent gran estan sent un pilar per les seves famílies, pels seus fills, pels seus nets, i és d'alguna manera el que hem volgut reconèixer aquest mes, a part de reconèixer la feina que fan les entitats, els diferents casals de gent gran, hem volgut reconèixer doncs, aquest compromís social
que té la gent gran I que és tan important en aquests moments de dificultats per a moltes persones. Hi ha molt dinamisme, treballen ells també. Exacte. Si et sembla, ja passem a escoltar aquestes preguntes que hem pogut gravar al voltant d'aquest barri. Gent diversa que ens ha preguntat sobre temes molt, molt, molt diferents. Escoltem primer I veiem el Francisco Gil, que ens planteja doncs, una pregunta per l'alcalde. ¿El alcalde de Terrassa piensa actuar en relación a los recortes en sanidad? ¿Cómo se podría solucionar? Menos dirigentes y más efectivos trabajando, no tanto mandando. Bé, jo estic d'acord amb aquest ciutadà I la sanitat, I ara ho comentàvem, és un pilar bàsic de l'estat del benestar, és un pilar de la nostra societat, aquesta sanitat pública universal que doni oportunitats, que garanteix la igualtat d'oportunitats en l'accés als serveis públics, però malauradament doncs, estem veient en aquests moments que diferents governs no, d'un color polític determinat estan utilitzant doncs, el moment de crisi per desmantellar l'estat del benestar I per fer retallades amb la salut pública I això és el que des d'un govern com d'Esquerres com el de l'Ajuntament de Terrassa, evidentment doncs, no podem tolerar. Per tant, som molt ferms en la defensa de la sanitat pública I és més, com a membre del Consell de Govern del Consorci Sanitari, també he de dir doncs, que he votat en contra de tots els pressupostos, d'aquests pressupostos de retallades I d'aquests pressupostos que en definitiva el que estan fent és desmantellar la sanitat pública en detriment d'enfortir la sanitat privada. Aquest és el model ideològic de Convergència I Unió, del Partit Popular, que són els que estan governant a Catalunya I Espanya, I aquest és el model que no és el nostre, I per tant, doncs, en aquest sentit, serem ferms defensant l'estat del benestar I defensant la sanitat pública I universal per tothom. Escoltem també l'Araceli Díaz, que ens planteja dues qüestions. Pues le diría al alcalde que en la Ronda Ponent, arriba del todo, hay unos pinos muy, muy grandes y están inclinados hacia la calle. Y con una ventolera que venga acá encima de los pisos. Luego, en la misma Ronda Ponent, esquina, calle, que están los cubos de la basura, que han hecho unos bloques de pisos nuevos y desde que están esos vecinos ahí, está toda la basura repartida por el suelo. Tiran la bolsa, tiran los muebles, todo lo tiran allí. Que pongan más contenedores o que pongan arriba, en la esquina, que pongan más. Clar, ella planteja aquestes dues qüestions, no? Per una banda la neteja, per una altra banda un arbrat que sembla perillós en una zona concreta de Ronda Ponent. Sí, precisament vaig estar fa uns dies al barri de Can Boada, doncs amb aquesta línia de traslladar el despatx als barris I de fet algunes qüestions que comenta, aquests pins que estan inclinats a la Ronda de Ponent al costat de la Riera els vam veure. De fet, amb el president de l'Associació de Veïns ja alguna vegada n'havíem parlat, els serveis corresponents de l'Ajuntament s'ho van anar a mirar I realment doncs, li hem de dir per la seva tranquil·litat amb aquesta senyora que no hi ha cap tipus de perill. Evidentment sempre són arbres, són sers vius, sempre no, hi ha possibilitats que passi alguna cosa, però en principi s'ho han analitzat bé. És veritat que estan inclinats I que sobte quan passes per aquell carrer I veus allò, però realment doncs, li puc dir amb tota seguretat I amb tota garantia doncs, que no hi ha cap tipus de perill en aquests arbres. Igualment, doncs, si hi veu qualsevol cosa, també doncs, animaria que toqués a l'Ajuntament, que toqués a la Policia Municipal I que en tot cas doncs, s'ho han de mirar les vegades que faci falta per garantir la tranquil·litat d'aquesta senyora. I el tema de la neteja també és un tema que hem parlat moltes vegades. Sí. És un tema que bueno, en els propers mesos iniciarem un procés de canvi en el sistema de recollida, passant d'aquest sistema més clàssic que tenim actualment a un sistema més eficient, que és el de càrrega lateral, que en definitiva doncs, el que ha de fer és millorar la neteja. Quan es començarà aquest nou sistema? Bé, ara està en fase de licitació I esperem doncs, que al llarg del primer trimestre l'any que ve doncs, el puguem tenir en aplicació, que no serà a tota la ciutat, que aproximadament doncs, beneficiarà uns 4.000 habitants en una primera fase. S'anirà implementant per zones. La idea és que si funciona, que estem segurs que sí, doncs, es pugui anar implantant a tota la ciutat. No? Igualment, aquesta senyora li ha de dir doncs, que els serveis corresponents d'Ecoequip s'ho van anar a mirar. En principi sí que és veritat que hi havia en algun punt doncs, alguns mobles abandonats, però en principi no hi ha un problema de neteja en aquesta zona. En qualsevol cas, també recordar una vegada més a aquesta senyora I a totes les persones que ens escoltin que tenim un telèfon de la neteja, un telèfon directe d'Ecoequip, que qualsevol persona doncs, que vegi mobles abandonats o qualsevol punt de brutícia, no? Més gran del compte, doncs que els animo que truquin I Ecoequip doncs, ràpidament anirà a veure-ho I ho posarà en solució. Fa 64 anys que sóc aquí a Terrassa, el qual estic molt content. He portat mitja salut aquí, el qual estic content. El que veig un problema, això de l'autobús I tot això, que a vegades, pues sí, se guanya, el que guanya més, estic d'acord que pagui. Però a vegades, segons les circumstàncies, perquè jo he agafat 4 vegades el viatge per anar a buscar la neta. Això és el meu problema, però lo de més estic content. Bé, suposo que es refereix a l'eliminació de la gratuïtat a autobús pels majors de 65 anys.
Aquesta és una decisió que penso que és important que prenguéssim. Jo no crec en les gratuïtats universals en funció de l'edat, sinó que en els moments que estem, no? I en el qual doncs, hi ha molta gent que ho està passant malament, hi ha molta gent doncs, a l'atur, sense feina, gent que està passant penúries econòmiques, i penso que en aquest moment hem de ser coherents i el transport públic doncs, el que hem de fer és que la gent que diríem que té rendes més altes puguin fer un petit esforç, puguin pagar, perquè realment doncs, puguem redistribuir la riquesa entre tots i la gent doncs, que té unes rendes més baixes doncs, puguin, en aquest cas, doncs, anar gratuïtament. No? Moltes gràcies. Crec que aquest és el sistema més just, no? Que cadascú pagui en funció de la seva renda, i per això vam crear aquesta T blanca, aquesta targeta de caire més social, que evidentment doncs, hem de seguir fent més passos encara, però que és una targeta que en definitiva el que ens diu és això, no? Que la gent que tingui les rendes més altes doncs, pagaran doncs, en funció d'aquest criteri. I això penso que és el més just, que és el més equitatiu i que és el més adequat doncs, en els moments de dificultats que estem, ajudar els que menys tenen, és així. Nosaltres també li vam fer saber, o sigui, quan ens va plantejar aquesta pregunta, també li comentàvem aquest fet, no? El que passa és que ell deia que, clar, havia de fer molts viatges per anar a portar la seva neta, etc, etc. Evidentment, tothom té les seves circumstàncies, no? I també... Que truqui a l'oficina, o que passi fins i tot a l'oficina del Carista Soler, i allà li informaran, perquè segurament, doncs, segons la renda que tingui, pot ser que també hagi de pagar una mica i tingui dret a aquesta targeta blanca. Si no, igualment, doncs, tenim diferents targetes multiviatges, tenim la T25, que també que per un preu de, si recordo, són 0,6 cèntims, doncs, pot fer els viatges, 25 viatges, no? Per tant, doncs, tenim un ampli ventall, no?, de possibilitats. Jo l'animaria doncs, que passés per l'oficina de mobilitat i ja l'informaran de totes les possibilitats. Un altre tema que també preocupa els ciutadans i que més que preocupa, molesta molt, és el tema del soroll. I així ens ho fa saber el Ismael Osuna. Jo, bàsicament, seria preguntar pel tema dels sorolls, que és, bueno, hi ha molt soroll al carrer, crec jo. Sí, el tema de les motos, els cotxes, bueno... Emprenya, de vegades emprenya. Vull dir, jo de vegades quan porto el meu fill al col·le és que ni el sento. I, bueno, suposo, sobretot amb les avingudes, que ja s'entén, però, bueno, potser és una mica excessiu. Hi ha molt trànsit de persones, de vehicles, i és lògic doncs, que hi hagin sorolls. Igualment també li he de dir que els sorolls els controlem, que també per la seva tranquil·litat el nivell de sorolls de Terrassa està a nivells similars a altres ciutats del mateix tamany, tot i que a nivell d'horari nocturn fins i tot està per sota a altres llocs. Per tant, doncs, a la nit hi ha menys soroll que altres ciutats del nostre tamany, però igualment també li he de dir doncs, que el tema el tenim controlat, que des de l'any 2004 tenim un mapa de sorolls, per tant tenim un diagnòstic carrer per carrer on hi ha punts doncs, on hi ha més soroll del compte i a partir d'aquí doncs, prenem algunes mesures reguladores i periòdicament doncs, hem fet actualitzacions d'aquest mapa i li he de dir doncs, que des del 2004 fins a l'any passat, que va ser l'última actualització, realment doncs, aquest nivell ha baixat. I per tant, doncs, això també ens indica no? Que el fet de tenir aquest diagnòstic, tenir aquests mapes, també va bé doncs, per poder regular en diferents punts de la ciutat doncs, com baixem aquesta intensitat. Però igualment, Terrassa no és un poble ni és una masia que estigui aïllada, no? És una ciutat viva, una ciutat gran, i és lògic doncs, que hi hagin sorolls així. Sí, sí. El que passa és que a vegades sents el soroll així genèric, diguéssim, del trànsit, i una altra cosa és aquella moto que et fa aquell soroll increïble, o també a la nit, no? Que la sents aquella moto, és a dir... Hi ha previst també, o sigui, es multa aquests casos, es multa, no? I la policia fa controls periòdics, sobretot a l'estiu, que la gent està més al carrer, doncs la gent dorm amb les finestres obertes, és un moment doncs, que en diferents punts de la ciutat la policia municipal fa controls, sobretot amb motos, no? A vegades amb adolescents que fins i tot alteren, no? Exacte, per fer més soroll encara. Per fer encara més soroll, doncs això realment doncs, la policia ho controla i se sanciona, i es posen sancions importants per aquests casos. Ara, evidentment, no? El que hi ha moltes vegades, no podem tenir un policia a cada cantonada, a cada carrer, però dintre de les possibilitats que tenim doncs, hi ha un control bastant important amb aquests temes. Molt bé, continuem. Parlem també d'un altre tema que aquí, en aquest barri, ha suscitat diferents opinions, que és el tema de la zona blava. Bueno, la meva pregunta és que per què han posat zona blava aquí a l'Avinguda Abat Mercè? Perquè és una zona residencial i no, o sigui, no és una zona de pas on... I ens perjudica, evidentment, a tots els que no tenim pàrquing aquí al voltant, però no tenim on aparcar. I no, bueno, que creiem que és més de recaudador que no pas cap altra cosa, cap altra finalitat. Están poniendo demasiada zona azul y no tenemos donde aparcar. Y es un problema. El que tenga un trabajo que esté en el centro, como mi hija, por ejemplo. Yo vivo cerca de la Maurina y allí también han puesto, a ver, no es la calle Nuria... En Canurel también han puesto, o sea que no tenemos aparcamiento. Creo que hay demasiada zona azul.
Tema controvertit, tema difícil. Però necessari. I jo el que he de dir és que molt clarament que no és un tema recaptatori, en cap cas. O sigui, no tenim voluntat de perjudicar el ciutadà si no hi ha una raó de fons. I la raó de fons és molt clara, que és que les zones blaves doncs, ajuden a regular el trànsit, a regular la mobilitat i també doncs, a dinamitzar l'activitat econòmica de l'entorn de la zona. I no hem posat cap zona blava sense el consens de les associacions de veïns i les associacions de comerciants de les diferents zones. I la majoria han vingut a petició de veïns o de comerciants, i és veritat doncs, que al principi provoca doncs, dubtes per part de la ciutadania, però penso que al llarg del temps, quan no, els veïns realment veuen que en els trànsits del migdia o els trànsits de la nit poden aparcar i de forma gratuïta, a diferència d'abans, és quan la gent doncs, veu que té una funció molt clara de la zona blava, i és així. Aquí estem parlant de rotació, estem parlant que hi hagi més gent que pugui gaudir de l'aparcament, no? Si l'aparcament és en estades curtes, hi haurà més gent que gaudirà d'aquest aparcament, més gent que podrà fer gestions, que podrà anar a comprar, que podrà anar a fer recados, i per tant doncs, estem parlant d'un tema de regulació del trànsit, estem parlant també en alguns casos, i és el cas de l'Avinguda de la Mercè, que teníem un problema d'aparcament en doble fila, i això doncs, evidentment doncs, problemes de seguretat o aparcament fins i tot en els passos de vianants, en llocs incorrectes, i per tant doncs, aquesta zona blava ajuda a regular doncs, el trànsit i la mobilitat en aquesta zona, al marge doncs, de ser molt positiva pel comerç i molt positiva per l'activitat econòmica. També hi ha alguns avantatges per la gent que hi viu aquí, no? I el que estem parlant és que l'espai públic és de tothom. Mm-hmm. No? I el fet que hi hagi zona blava garanteix una rotació i garanteix que tothom tingui la possibilitat d'aparcar, no que es quedi un cotxe doncs, durant dies al mateix lloc, sinó que l'espai públic és de tots, no és un espai privat, i per tant doncs, la zona blava també ajuda a aquesta democratització de l'espai públic. Penso doncs, que té una funció molt important, i és veritat que sempre hi ha dubtes, sempre hi ha problemes, però al llarg de, no, quan passen els dies i la gent veu doncs, precisament el que deia abans, no, que en aquestes franges del migdia i de la nit, que és quan la gent va a casa amb el cotxe, troben lloc per aparcar, a diferència d'abans, doncs és quan la gent ho valora positivament. També he de dir que no posarem més zones blaves. O sigui, aquí hi ha hagut doncs, una sèrie de zones blaves que estaven consensuades amb veïns, amb els comerciants, però en principi doncs, d'aquí a final del mandat jo no està previst. Que no està previst. Fins i tot estem ara en un procés de revisió del pla de mobilitat. El que hem de fer doncs, és revisar totes les zones blaves, les que fa uns anys s'havien posat, i en tot cas, doncs, si veiem que hi ha algunes zones blaves que tenen un percentatge d'ocupació baix, fins i tot doncs, estem disposats a posar sobre la taula aquestes zones blaves i fins i tot doncs, a considerar-les. Estem en un moment de revisió al pla de mobilitat i a partir d'aquí doncs, qualsevol revisió en zones blaves doncs, ho posem sobre la taula en aquest moment. I serà una manera que la gent vegi sí. Que no és un tema recaptatori. No? Que, si no, els temes de mobilitat doncs, evolucionen, no? Els costums de la gent evolucionen, a vegades ens podem equivocar, podem posar zones blaves en llocs on no toca, i si això realment doncs, està demostrat perquè hi ha un nivell d'ocupació baix, doncs no tindrem cap problema en aquest debat del pla de mobilitat doncs, de revisar-ho. Molt bé. Ara també tenim una pregunta que ens ha arribat a través del contestador automàtic. Aprofito per dir que la gent que truqui al nostre contestador automàtic deixi el seu nom i el barri des d'on ens truca. Podem escoltar-ho ara. Hola, jo volia preguntar-li a l'alcalde dues coses. La primera, per què el districte 1 no té centre cívic? Segona, fa anys que s'està parlant sempre en el programa electoral de fer un museu d'art de Terrassa. Ja sé que hi ha moltes retallades i moltes crisis, però pregunto, si no es pot fer, per què ho posen al programa? Parla del centre cívic del districte 1. Ara no toca. I, evidentment, doncs, el centre és el barri de la ciutat doncs, on hi ha més activitat, on hi ha els principals equipaments cívics i culturals de la ciutat. Pensem doncs, que en el districte 1 hi ha el casal del Cementiri Vell, el casal de Vall Paradís, hi ha el casal de Vapor Gran, a la zona de Vapor Gran vam fer un casal cívic que d'alguna manera també feia aquesta funció de centre cívic del districte 1. En el centre és el barri doncs, on hi ha els equipaments, com deia, culturals més importants, el Cine Catalunya, el Teatre Alegria, la Sala Maria Plans, el Cinema Catalunya, on hi ha les entitats més importants de la ciutat, els Minyons de Terrassa, el Social, el centre excursionista, els Amics de les Arts. Per tant, pensem doncs, que és el barri doncs, on més equipaments hi ha, on més espais hi ha per les entitats, i crec doncs, que en el moment que estem de dificultats econòmiques, ara no tocaria en el districte 1 fer un centre cívic. I et dic, si aquesta persona doncs, pertany a alguna entitat del centre, jo el que li demanaria doncs, és que es posés en contacte amb nosaltres i li oferirem els espais que facin falta, que n'hi ha molts, per poder fer les activitats que vulguin desenvolupar com a entitat. Mm-hmm. També preguntava ella pel Museu d'Art de Terrassa. Parlava del Museu d'Art Contemporani, que comentava que estava en el programa electoral. Bé, el programa electoral es va fer fa 2 anys amb una situació econòmica molt concreta,
Ara estem doncs, en un moment diferent, igualment doncs, aquesta és una prioritat molt clara. A Terrassa ja tenim un problema, doncs, que ens falta un espai per acollir doncs, aquest centre d'art contemporani. És veritat que la idea inicial era ampliar la Casa Alegre, fer una rehabilitació de la Casa Alegre, per tant això implicava una inversió important que ara mateix no podem fer, i el que estem fent és buscar alternatives, estudiar altres possibilitats. Com a espais d'art contemporani tenim la Sala Montconill a nivell públic, tenim el Centre Cultural a nivell privat, i el que es tracta és de veure doncs, com podem sumar també amb el sector privat per poder fer aquest espai a la ciutat, on també s'ha d'integrar aquest centre d'interpretació de l'art contemporani. La inversió que tenim prevista inicialment no la podem fer, però el que hem de buscar és solucions diferents, perquè aquesta també és una prioritat, i evidentment doncs, Terrassa, una ciutat com Terrassa, amb tanta activitat a nivell cultural, mereix doncs, un centre d'art contemporani com Déu mana, no? I això ho farem. Ara bé, tampoc no vull enganyar ningú, i ara una inversió molt important per rehabilitar la Casa Alegre no la podem fer en aquest moment, per tant hem de buscar les possibilitats i les estem buscant. Escoltem, tornem al carrer i escoltem el Sergi Carles. A mi m'agradaria preguntar a l'alcalde el perquè quan els que tenim empresa i tenim un cotxe perfectament rotulat, tot i que sigui turisme, si el deixem a la zona de carga i descarga perquè necessitem per la feina carregar i descarregar, per què la grua se'ns el pot endur? Sí, sap greu perquè les zones de càrrega i descàrrega estan pensades pels vehicles de mercaderia. Segons el que marca el reglament de vehicles, un turisme no és un transport de mercaderia, sinó que és un transport de persones, i per tant, doncs, en aquestes zones de càrrega i descàrrega, segons la normativa, doncs, no poden aparcar. Són zones que estan pensades per fer doncs, gestions ràpides, que no arriben a mitja hora, i per tant, doncs, jo em sap greu, no? Però li he de dir doncs, que té altres opcions, que té els parquings soterranis, que té doncs, diferents alternatives, té les zones laves, altres zones d'aparcament lliure que hi hagi a la ciutat, però aquestes zones estan pensades per una tipologia de vehicles molt clara, que són les que marca el reglament, i nosaltres doncs, en aquest cas no podem fer res, perquè la normativa és la que és, per poder donar solució doncs, a un turisme que no és un vehicle que pertoqui doncs, poder aparcar en aquests llocs. Mm-hmm. Tenim moltes més preguntes, però tenim molt poc temps. En farem una més i acabarem aquí. Haurem de deixar aquestes preguntes que ens han fet els ciutadans i ciutadanes i les guardarem pel proper programa. Acabem amb una pregunta que té la Montse Agustí. Si hi hagués un dia, unes hores, una hora, dues, el que fos, demanant-ho, i així que poguessis parlar amb ell, que ell s'apropés, que tingués, fos una, com de portes obertes. I ara m'ha vingut al cap abans, fa molts anys, doncs, que hi havia un dia, no sé cada quan, cada mes, cada setmana, que la prole podien acostar-se al rei i demanar-li un favor, explicar-li alguna cosa. Jo és que ni que fos explicar-li, mira, saps què hem fet de vacances? I en allà també aquell alcalde va fer una font i... No sé, poder parlar amb ell, que potser sóc jo la primera que no m'he mogut per fer-ho, no? Però que estaria força bé. Sí, està bé, però ni sóc ni el rei ni vull que la gent vingui a demanar favors. Sóc un ciutadà que temporalment doncs, representa els interessos públics i gestiona els béns de tots. I de fet, aquest programa és una manera també de donar resposta al que ella diu. No? Ella ara estava parlant amb mi, jo doncs, l'animo doncs, que a través de tots els mitjans que tenim al nostre abast, les noves tecnologies avui dia ens donen moltes possibilitats de relació amb la gent. Jo li he de dir que soc un alcalde accessible al 100%, les 24 hores del dia, que em pot trucar, que em pot enviar un correu electrònic, que la trucaré, que quedarem, que em pot enviar un correu electrònic, que em pot enviar missatges per les xarxes, que ens podem trobar en qualsevol moment i que no tinc cap problema, que veurà ràpidament doncs, que les noves tecnologies sobretot donen un apropament molt gran a la gent. Hi ha ciutadans i ciutadanes que potser no coneixen no exactament... Doncs, mira, aprofitem el programa per dir-los-hi també. I el propi programa, com deien, doncs, és una manera també de relacionar-nos amb la gent i de, no, de que es visualitzi aquesta aproximació doncs, tan gran amb la gent. No? I que no tingui cap problema en trucar-me, no tingui cap problema en enviar-me un correu electrònic, que no tingui cap problema també en quan anem als barris doncs, que vingui a veure'm o fins i tot doncs, que jo la vaig veure a casa seva, vull dir que no, en aquest sentit no hi ha cap problema. I amb aquesta idea de proximitat dels ciutadans amb l'alcaldia és que deixem fins aquí el programa i ens retrobem el mes que ve amb l'alcalde.